el que veus. Realment aquest cub està surant a la meva mà? I aquest és un altre exemple. Hi veus un cub? Creus que aquestes rectes són paral·leles? Averigüeu-ho. Aquestes figures tenen vida? Què podem veure amb aquesta figura? Es pot veure un cub que està en un racó d'una habitació. O es pot veure un cub que li falta